Té vostè la paraula, senyoria. Gràcies, president. Bon dia, senyories. Agraïm al senyor Calpe l'haver portat així un tema crucial per al món rural, tant per a l'activitat agrícola com per a les mesures de prevenció d'incendis. Tanmateix, ens sembla una llàstima que no haver pogut arribar a un acord de tots els grups polítics tan necessari en un tema com aquest que ens permeta avançar en trobar una solució global i estable al problema d'emissions de CO2 degut a les cremes de qualsevol tipus en l'àmbit de la lluita contra el canvi climàtic. El senyor Ponce li ha presentat una proposta d'esmena que des del nostre punt de vista és prou assumible, ja que no canviava substancialment la seva proposta, excepte per la qüestió de la modificació de la normativa. En aquest sentit, he de dir-li que ens sembla una llàstima que vostè demane el canvi en la normativa quan estem a punt de finalitzar el procés de modificació de la llei forestal de l'any 93 i és una llàstima no haver pogut debatre amb vostè aquestes qüestions en la Comissió de Medi Ambient a través de les esmenes que podia haver aportat. Es cremen centenars de tonellades de material vegetal al llarg de la Comunitat Valenciana i si volem solucionar aquest problema el primer que cal fer és donar pautes i mitjans a l'administració local per a poder afrontar aquest repte a banda dels plans locals de cremes, inclòs el control i la coordinació entre els dos nivells de l'administració, ajuntaments i Generalitat. El camí és clar, hem d'anar suprimint paulatinament les cremes en el sector agrícola per introduir aquests restos en l'economia circular, però també s'ha de tenir en compte l'edat dels llauradors, l'ubicació dels camps i la seva distància a camins per on puguen circular tractors o vehicles per endur-se els restes de poda, així com el cost global i la viabilitat de les alternatives a la crema. Com a alternatives, ja se n'han mencionat algunes, a banda de la biomassa, que per exemple podria calfar les instal·lacions públiques de molts municipis, com ja es fa en Serra, per exemple, també es podrien convertir en compost per els propis consorcis o inclús utilitzar la palla per a fer les falles i les fogueres en alternativa a aquests materials tan contaminants com el poliestirè expandit. Per altra banda, cal donar solucions també a la poda o sega en terrenys agraris situats lluny de terrenys forestals, ja que per ara s'ha deixat aquesta regulació en mans dels propis ajuntaments a través dels plans locals de crema. Estos plans prenen com a referència normativa a la seva vegada la llei forestal, el reglament forestal, els plans de prevenció d'incendis de demarcació i els plans locals de prevenció d'incendis. Però cal anar cap a una visió de conjunt del paper de coordinació de la Generalitat tant per a les cremes agrícoles en sòl forestal com en sòl no forestal. Cal posar ordre en les competències municipals i autonòmiques en el sentit que estipula l'economia circular, com ja he dit, per a crear ocupació verda i donar solució a un dels nostres majors reptes en la lluita contra el canvi climàtic, com són els incendis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Senyor Calpe, vol replicar a la diputada Beatriu Gascó? Un segon, senyoria. Moltes gràcies. Fica molt concreta, perquè clar, al final s'està acusant el grup popular de no voler admetre una esmena que pareix molt raonable. Bé, torno a explicar, l'esmena és que lleva contingut a la nostra iniciativa i a més lleva contingut, és que jo crec que tampoc és una iniciativa tan espectacular, ho dic modestament. Jo crec que si el Consell no és capaç d'assumir el que diu aquesta iniciativa, doncs ja estem quedant molt mal. I senyora Gascó, és que de veritat jo crec que no cal reformar la llei forestal. La llei forestal té un marc general que desenrotlla un reglament, i és en el reglament on s'atribueix als ajuntaments la possibilitat del procediment d'autoritzar les cremes i com s'ha de fer aquest procediment. Jo crec que per a una qüestió merament reglamentària aquesta iniciativa és adequar i no les esmenes a la llei forestal. El que estem plantejant se pot abordar perfectament a través d'una modificació del reglament, perquè si no demostren-me en què col·lisiona el text de la llei el que nosaltres demanem canviar aquest procediment. És que no ho veig enlloc, de manera que
crec que és una crítica que no és vàlida. Insistís, jo crec que se pot assumir tot el contingut de la moció. L'altre és pur sectarisme, és dir, és que no podem dir que el Partit Popular ha presentat una moció que la puguem recolzar directament. Hem de posar-li sempre alguna pega. Jo crec que nosaltres presentem una moció que se descafina en l'esmena que s'ha presentat, però que és perfectament assumible. Li agraïm al grup de Ciutadans que la recolze i lamentem que no la puguen recolzar altres grups, perquè som nosaltres qui no entenem per què no se produeix aquest recolzament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Calpe. Li replicarà la diputada Beatriu Gascó. Té vostè la paraula, senyoria. Sí, gràcies. Bé, senyor Calpe, en realitat, per a nosaltres el fet de no acceptar la seva proposta és simplement perquè no aporta res respecte al que ja s'està fent i del que ja es deu fer. El que necessitaríem segurament és, primer, que el senyor Montoro incloguera com a necessitat essencial, com a béns essencial, el medi ambient també, el medi ambient, i permetirà la recuperació del personal que vostès, el seu govern, varen pauperitzar en l'administració, com diem moltes vegades, perquè un dels problemes que tenim és la capacitat humana per afrontar l'ingent quantitat de reptes que tenim sobre la taula en qüestions de medi ambient. Per altra banda, vostès veurem quina és la proposta de llei de canvi climàtic, però evidentment cal donar solució a tota la qüestió de les cremes, perquè i és una cosa que vostès no han afrontat en 20 anys de govern. Aleshores, ara, quan està el govern del Botànic, aporten propostes que senzillament no crec que siguin luminàries, que per ara són coses que ja s'estan fent, i aleshores, jo insistisc, doten de pressupost a la Comunitat Valenciana per a poder fer la feina que cal fer i doten als ajuntaments de capacitat també per a poder dur avant les seues competències. Així tenim dues administracions superpobres, com són els nostres ajuntaments i la Generalitat Valenciana, i a més no tenim el personal per a poder dur avant la gran quantitat de treball que tenim enfront. Aleshores, a mi m'hauria agradat personalment recolzar-li com fem moltes vegades, i crec que en general el talant de tots era cap al diàleg, i en aquest sentit per això no entenem que vostè no accepte l'esmena del senyor Ponce. Moltes gràcies.